dia. Ahir els preguntàvem si sabien d'on va treure Sir Winston Churchill el seu característic gest de la victòria. Hi ha dues versions, una de mediàtica i una altra de històrica. La mediàtica és més recargolada, però també els l'oferirem. Hi havia un locutor radiofònic belga, Victor de Lavelaye, que a l'època de Churchill va popularitzar una sintonia amb les primeres notes de la 5a simfonia de Beethoven. I es veu, això no ho hem comprovat, que aquestes notes en alfabet Morse indiquen justament la B baixa. Segons aquesta versió, Churchill ho hauria tret d'aquí. Val a dir que és molt recargolada. La històrica és més versemblant. Resulta que els temibles arquers anglesos, medievals, quan eren capturats pels seus rivals i enemics històrics francesos, rebien un càstig exemplar. Els tallaven els dits índex i cor de la mà dreta, que eren els dits amb els quals feien el gest i amb els quals eren letals, tirant la fletxa amb l'arc. Però els francesos van ser derrotats a les batalles d'Agincourt i Crécy, i aleshores, com a càstig exemplar i com a mofa, befa i escarni, amb els presoners francesos, a banda de dir-los el nom del porc, imaginem, els insultaven aixecant la mà i mostrant-los els dos dits que ells mantenien intactes, com volem dir, mira, els tinc sencerets. De manera que Winston Churchill, que ben segur era coneixedor de la història d'Anglaterra, en el moment en el qual tant li calia lluitar contra el nazisme, va treure aquest gest, va pouar de la seva història aquest gest i el va fer cèlebre, el signe de la victòria. Val a dir que el va suavitzar, perquè Churchill sempre mostrava els dits així, com a victòria. I encara avui, si a Anglaterra algú, en comptes de fer així, com fa tothom, recordem l'alcalde Maragall saltant amb les dues mans quan ens van concedir allò, els Jocs Olímpics a Barcelona, o tanta altra gent, esportistes, fa així. Si en comptes de fer així, fas així, a Anglaterra en realitat et poden fer un ull de vellut, perquè aquest gest és tan insultívol com aquell altre tan lleig que fa com cosa fer-lo, que farem mig amagat, que és així, però doble, dues vegades. De manera que molt al tanto amb això dels gestos. Per acabar, volem deixar-los amb una anècdota relacionada també amb el signe de la victòria que té a veure amb el president George Bush i amb els seus guionistes de campanya. Vostès saben que els polítics, quan estan de campanya, requereixen allò que es diu connectar amb la seva clientela, és a dir, amb els que els han de votar, i tenen uns guionistes de capçalera que els vesteixen de bromes, anècdotes i de qüestions simpàtiques. En Bush va tindre un guionista que devia ser molt enemic seu perquè li va fer, com a acudit de campanya, el fet que cada vegada que fes així tothom li deia la victòria, la victòria. Ell, amb els periodistes, per cada bé li deia no, saben què vull dir en realitat? Doncs així és com Juli Cèsar demanant 5 cerveses. Val a dir que les eleccions les va guanyar Bill Clinton, com tothom sap. Avui els deixarem amb una definició de mots encreuats, marca de la casa. Vençuts a les gelateries, de 6 lletres.